el centre del nostre aprenentatge sempre ha estat el conjunt. De fet, tenen dos conjunts cada curs on abarquem els diferents llenguatges, idiomes i estètiques que han caracteritzat aquest pop rock, que és la música pròpia de la nostra societat d'aquests últims anys. I des dels estils més mainstreams i més moderns i urbans actuals, o els orígens d'aquesta música, ja sigui com conjunts especialitzats en sonoritat Motown, conjunts especialitzats en rock clàssic, blues i aquests llenguatges, conjunts especialitzats en folk music, no?, que entrarien el reggae, músiques llatines, la rumba catalana, també.